Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Oh! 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 Ah! Cal mica! Cal mica! Panna grita hoi lecone! Hmmmm... Ha! Aksiola boheya! Urimagam aloyonnoto hoi! Hala leola! Ozeke zezuta na! Chakapuna! Chakaluma! Prokti hui! Shutsi arungilani! Kuchileiki! Hoilakun! Polita ceila! Mmhmm! Shloina na boini coini! To, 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 to! To, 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 to! Pringalineow! Tchoi! To, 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 to! Tchoo! To, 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 to! To, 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 to! Ehi, prodotto co? Torchia hugila, nipù? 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 Didi-di-di-di. Ehi-hi-hi-hi-hi-hi. Ehi-hi-hi-hi. Ehi-hi-hi. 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 Ehi-hi-hi-hi. Ehi-hi-hi. Ehi-hi-hi. Ehi-hi-hi-hi. Ehi-hi-hi-hi. Ehi-hi-hi-hi-hi. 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 Ehi-hi-hi-hi-hi-hi. Ah! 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 Ehi! No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, no, no.